En aquest ben dit parlarem d'orde i ordre. Orde i ordre tenen el mateix origen, però l'ús formal ha fet que s'especialitzen amb significats diferents. Amb una sola R i com a masculí, orde designa una societat de persones regides per una regla religiosa o militar, i també les condecoracions concedides originàriament per aquestes societats i altres d'anàlogues. Així, parlem d'ordes religiosos com l'Orde de Sant Benet o Benedictí, l'Orde Franciscà o un orde mendicant, i tenim ordes religiosos i militars alhora o de cavalleria, com ara l'Orde de Montesa, l'Orde Teutònic, l'Orde dels Templers, l'Orde dels Hospitalers o l'Orde de Malta. I això també inclou condecoracions i distincions honoràries que en deriven. Orde del Toisó d'Or, Orde de l'Imperi Britànic o Orde de Carles III. Ordre, amb R després de la D, cobreix tota la resta de casos, que són els més freqüents. I això, tant si és femení i es tracta d'un manament, com ara les ordres del director, com si és masculí i es refereix a la disposició regulada enfront del caos, posar els llibres en ordre, l'ordre alfabètic o l'ordre del dia d'una reunió. I també, amb més especialització, ordre designa el conjunt d'elements que conformen un grup específic dins d'una classificació, com l'ordre en biologia, rang entre la classe i la família, o els ordres arquitectònics que defineixen els estils clàssics, com el dòric, el jònic i el corinti. Ben dit, tot sempre en ordre, excepte si és un orde religiós, de cavalleria o militar, i les condecoracions corresponents.